Conta'm-nos, què tal has vist este partit? Ha estat bastant disputat, no?, que s'ha acabat ara mateix? Sí, no, la veritat que la primera volta vam jugar contra ells i és un equip bastant físic i bastant que sap jugar, però bueno, nosaltres hem seguit estos entrenos, hem seguit practicant, hem seguit millorant i este partit ens ha tocat la victòria a nosaltres. Bé, què treballeu als entrenaments, sobretot? No, més que res treballem sobretot la defensa perquè més que res en atacs estem molt bé, però més en defensa tenim bastanta carisma. I llavors practiquem la defensa per així anem millorar-la i bueno, ara hem sortit que no ens han fotut ningú gol en contra. Sí, hem vist que també teniu una portera important, l'aportació femenina i bueno, jugueu bastant en bloc, no? Sí, la veritat que han sigut gent nova, hi ha gent que l'any passat ja estava a l'Aleví, però no, bé, sí, és un bloc nou i sí, la portera l'any passat també estava a l'Aleví, però no, sí, molt bé, tots estan molt bé, som units i som com una família. Teniu un bon planter, no? Teniu banqueta. Sí, no, ens faltaven 2 xiquets avui i érem 10 canvis, però ara ens faltaven 2 i llavors érem 8, però no, sí, som 9 xiquets i la portera. I en l'experience, quantes categories teniu representació? Pues tenim el prebenjamí, el benjamí, l'aleví, que en tenim 2, d'infantil, que també en tenim 2, cadet en tenim 2 també, i juvenil, que és on jugo jo, que només n'hi ha un, el primer equip femení i el primer equip masculí. Bueno, Déu-n'hi-do, no? Tenint en compte que a més també hi ha més equips de futbol sala en posta, doncs també teniu molts de xiquets que s'apunten al vostre club, a la vostra escola, en aquest cas. Sí, la veritat que som un club bastant humil i sempre recibirem a qualsevol xiquet, ja xiquet, xiqueta, en qualsevol problema, tot està dins, avant. Bueno, és important també el suport que deveu tindre els pares, no? No només en portar els xiquets, sinó també quan vos et desplaceu fora. Sí, no, sí, la veritat que els pares són una gran ajuda i estan molt bé. L'ajuda que ens fan està perfecta. Parlem amb els jugadors. Bé, conta'm-nos en quina posició jugues al camp i una mica com t'has trobat avui en este partit. Jo jugo de ala o de banda i també molt difícil este partit perquè sabem jugar i són els primers i també molt bé. Conta'm-nos, quant de temps fa que estàs jugant al futbol sala? De l'any passat fins este any. I estàs content de l'equip i dels jugadors, dels teus companys? Sí, molt. Molt bé, posició que jugues? Jo de cierre o de ala. Sempre has jugat en aquesta posició o has anat canviant? Bueno, jo la temporada passada jugava de ala, però ara l'entrenador m'ha passat de cierre. I què? Com estàs més a gust? De cierre, de ala? No sé, de les dues coses jo estic segur. Les dues coses te surten bé, no? Bueno, i quant de temps fa que et jugues? Des del 2023. Ja fa una miqueta més de temps, no? Sí. I què tal? Com és la relació amb els vostres companys? Ens portem molt bé i als entrenos sempre parlem i ja està. Els entrenadors vos apreten molt o què? Bueno, a vegades, quan hi ha partits importants, pues llavors sí que ens apreten, però quan no són tan importants, llavors no ens apreten. Quants dies i quantes hores entreneu? Fem 2 entrenos, dimarts i dimecres, i fem d'1 i quart cadascun. La pregunta que vos faig a tots també, què els diríeu, què les diries a los chicos y chicas para que se animen a practicar deporte o jugar a fútbol sala? Que tenen que jugar bé i també tenen que... Ficar-li ganes, no? Sí. I tu què diries als xiquets i xiquetes per a que faiguen esport, i si pot ser futbol sala, vale, si no un altre esport, què els diries, com els animaries perquè practiquen esport? Jo pues, los animaria a dir-los que l'esport és molt divertit i a més fer esport és molt important per estar en forma i a més és divertit, ja.
Molt bé, diversió i a més està en forma, bo per la salut. Això és important, el missatge que feu. Bueno, doncs, moltes gràcies als tres per les vostres paraules, que continuï la bona ratxa que té ara l'equip de l'escola de l'Experience i avant en tota aquesta pràctica esportiva que esteu fent. Gràcies. Moltes gràcies.